de festes de cap de setmana en Vila-real, les festes en honor de Sant Pasqual Bailón. Com també encara queda festa sí en el Muro. Demà serà la pujada de la venerada imatge de la Mare de los Desaparats a la seva ermita. Festes de moros i cristians. Sí, tinc jo els protagonistes d'enguany. El capitán Cristià, dels Maseros, Dani, i el capità moro, Rafa, dels Verds. Bueno, en primer lloc, enhorabona, perquè m'han dit, i he vist algun reportatge, que ha sigut unes festes amb tot el poderío. Un èxit. Aquest any ha sigut un èxit. No sé si és pel temps que ha fet, l'oratge, fabulós, la gent una gana de festa tremenda, ha sigut divines aquestes festes. Se lo està passant bé vostè, perquè encara no han acabat les festes demà. Encara mos queda el postre de la pujada. M'ha agradat aquesta frase, el postre. I vostè, capità moro, se l'ha passat bé? Se lo està passant bé? Jo encara sé que estic veient en un núvol de lo impressionat que estic, perquè jo sempre he sigut festes des de xicotet i jo no m'atrevi mai, però ara aquesta sensació de ser el capità, representar a la fila i al poble com a capità moro és una sensació grandíssima. El moment, l'instant que ha sigut vostè més feliç fins ara? És que no es pot descriure. Suposa que serà quan ja comences a pujar en la carrossa i veus que el carinyo del poble te se volca damunt. I aplausos... És una sensació fora que jo no esperava mai una cosa tan important per mi. I vostè? Pues tota l'entrada, perquè és que estava al poble este any, i torno a repetir per l'oratge, va baixar molta gent del Coll, de Cocentaina, estava al poble... I els maseros, que tinc que dir que és la filà, que és la comparsa, més popular de les festes de moros i cristians, perquè pràcticament n'hi ha en tots els pobles, siguin maseros, siguin llaurao, en tots els pobles. En tots els pobles, en tots n'hi ha de maseros. Bueno, pues com a vostè, tant Dani com Rafa han dit que el que més van sentir de prop va ser l'entrada. Jo tinc una sorpresa per a vostès. Anem a recordar el moment de l'entrada cristiana que va estar el dissabte passat així, Carles Villeta. I gràcies per estar així, i gràcies que en moments difícils la festa la fan els festers. I en moments difícils que estem patint, han tingut i tenim encara a Sir Muro una gran festa. Enhorabona, Gràcies. Pues anem a recordar, és el meu regal avui en cor de festa. No sabem què és més emocionant, si tornar-se a vestir de fester després d'un any esperant, si sentir les primeres marxes o eixir al carrer i veure com està l'ambient de festa al teu poble. Avui, aquests sentiments es barregen amb Muro Balcó i que després d'un any torna a estar de festa per celebrar els seus moros i cristians en honor a la Mare de Déu des Desemparat. Any esperant-ho. Damunt jo soc nou com a president de la Junta Feste, que és el primer any també, doncs tenien ganes, i volem que isca bé, intentarem. Diuen que crisis, no crisis. Borraen gent, no, el que ha fet és anar apuntant més gent. I tenen ganes de festa tots. El que té de fer la gent de fora és vindre, que ha sigut un foraster a les 10 minuts és del poble, perquè són filades obertes, és de carrer tot. Als 10 minuts ja no són forasters, són d'ací. Indescriptible. Jo he trobat avui un ambient així en el poble, feia temps, no sé si per el temps, l'oratge, no ho sé, però avui està el poble viu. M'ha encantat, m'ha encantat. I de fet, en el teu cas, en compte d'una favorita, has tingut 3, no? 3. Quin orgull per un home de casa, que dic jo, les 3 dones eixir en mi. I què diuen les dones de casa? A veure, què tal han viscut elles l'entrada? Inolvidable, això va... Bueno, és que és indescriptible, no ho oblidarem mai en la vida, i impressionant. I acompanyar al pare especial, no? Jo també, m'ha emocionat moltíssim, la veritat, m'ha encantat, i la gent ahí aplaudint a muerte, m'ha encantat. I la capitana què diu del seu poble? Bueno, estic encantada, és vull que locura, el que diu el meu home, ha vist el poble que s'alçava de les caires, que m'aplaudia, que mos dient guapes, guapes. Estaven emocionats, la gent plorant, jo dia sí, jo no estic plorant i plora la gent. Molt emocionat, estava molt emocionat. Han dit guapes en raó, moltes gràcies.
festa major cristiana no solament són els desfilants, que diem nosaltres, és que participem, sinó és que ens arropen, és que ens fan, en el recolzament d'ells, ens fan nosaltres gaudir i disfrutar un poc cada volta més i ens fan treballar per la nostra festa. Que banda de la gent que desfila, que és tantíssima i que fa també arrossega tant de públic propi per a recolzar la festa. Cooperació. Jo penso que és important el que uns s'ajuden molt als altres i fem que la festa siga participativa, siga de tots, i ahí és on està l'èxit. Així viu la festa Muro d'Alcoi, omplint el carrer per a recolzar els seus festers i les seues tradicions i també preparant-se per un acte molt important que ve a continuació, la baixada de la Mare de Déu.